l'afer dels xecs. La història no sempre és només el fruit de la voluntat d'una persona amb més o menys poder o d'un determinat grup humà pressionant en una direcció o en una altra, sinó que sovint circumstàncies alienes a aquesta voluntat, fets que a primera vista res tenen a veure, es transformen en elements clau per tal esdeveniments s'orientin vers una o altra direcció, es tenyeixin d'un o altre matís, transformant la realitat, fent història. És així que en cada moment determinant de la nostra història ha passat i és la suma d'uns i altres que ha fet que siguem el que som. La consecució de la Constitució de 1993 no en va ser exempta. I el que es va anomenar l'afer dels xecs va, sense cap dubte, tenir una importància decisiva perquè les coses acabessin de prendre el gir que molts andorrans desitjaven. Per més que, un cop més, va ser l'atzar, va ser la casualitat que va ajudar a dibuixar-ne el contorn final. En què consisteix, doncs, això que es coneix com l'afer de xecs? De fet, no és altra cosa que una denúncia contra França i Espanya arribada al Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg, arrel d'una sentència del Tribunal de Corts Andorra. Anem als fets. El 7 de març de 1986, dos estrangers, Jordi Drots, de nacionalitat espanyola, i Pavel Janusek, de nacionalitat txeca, amb dos nascuts a l'antiga Txecoslovàquia, van atacar, arma en mà, un representant de joieria barceloní en un hotel d'Andorra. Poques hores després del furt, la policia els va detenir. El Tribunal de Corts els va jutjar i la sentència els va ser comunicada el 26 del mateix mes. Els va condemnar a 14 anys de presó i a abonar una indemnització de 51 milions de pessetes. Tal com era la norma, per al complement de les penes d'un cert temps, se'ls va demanar en quin dels dos països veïns volien complir condemna. Amb dos van escollir França. Simple cas de dret comú. Ara bé, l'assumpte no s'acaba del tot aquí, ja que el 26 de novembre els dos reus interposen una denúncia davant de la Comissió Europea de Drets Humans a Estrasburg contra França i Espanya. La demanda és per no haver respectat, argumenta, els articles 6 i 5 del Conveni Europeu de la Protecció de Drets Humans i de Llibertats Fonamentals del Consell d'Europa. Les demandes es fonamenten, entre altres, per no haver disposat de traductor durant el judici, o encara en el rol ni la figura dels veguers, en particular l'episcopal, en aquest cas, però també en les condicions d'encarceració, en aquest cas contra França, ja que els reus són en presons franceses. Seguint els tràmits propis de l'organisme internacional, la demanda, que havia estat registrada el 23 de febrer de 1987, va ser posada en coneixement dels dos estats implicats, demanant-los-hi que aportessin les observacions que cadascun d'ells considerés oportunes. Posteriorment, la comissió va invitar les parts a una audiència contradictòria, posant-se a llur disposició per intentar trobar un acord amigable. Malgrat això,
Les consultes realitzades entre desembre del 89 i l'octubre del 1990 no van arribar a cap resultat positiu. Finalment, la sentència va rebutjar la responsabilitat de França i Espanya en el cas. Fins aquí els fets rasos. Ara bé, pel cas que ens ocupa, tant o més important que la sentència és tot el traçat, tot el camí que hi porta. A saber, tot el que es posa de manifest durant el procés i, en particular, els arguments aportats per les parts per a l'elaboració i posterior adopció de l'informe que la comissió va enviar al tribunal. Efectivament, els diferents escrits de defensa, tant francesos com espanyols, contradiuen obertament posicions defensades fins llavors, la més important de les quals, i que és la que sustenta pràcticament totes les altres, i és que no se'ls pot condemnar per la no aplicació del Conveni de Drets Humans a Andorra, vist que el Coprincipat és un territori diferent de França i Espanya. I dic bé, el Coprincipat és un territori diferent de França i Espanya. Reconeixement, doncs, que no pot ser més explícit del que s'havia estat negant més de 1.000 vegades diferents fins aleshores. Recordem només l'intent frustrat d'adhesió d'Andorra a la Societat de Nacions durant els anys 20 del segle XX, o molt més a prop, l'intent a la UIT, l'Unió Internacional de Telecomunicacions, durant la dècada dels anys 80. No deixa també de ser interessant un dels arguments presentats per França. Es basa en una opinió del Consell d'Estat de l'any 1953. Aquesta estipula que el president de la República, quan actua com a copríncep d'Andorra, és una autoritat diferent de les autoritats de l'Estat francès. Que aquest argument contradigui obertament el que molts havíem sentit en més d'una ocasió per representants dels serveis dels coprínceps no té cap rellevància. Ara bé, deixa de manifest que el copríncep pot trobar-se en una posició estranya, ja que, per més que Andorra no sigui signatària del conveni del Consell d'Europa, el copríncep, que ho és a títol personal, recordem-ho, no deixa de ser un ciutadà francès, i no qualsevol ciutadà francès. I França sí que és signatària de l'instrument. Fins a quin punt, en quin grau, això l'implica o el pot implicar, si més no? El copríncep francès no és altre. En aquells moments, que François Mitterrand. No oblidem que es tracta d'algú que obra per passar la història com a gran defensor dels drets i llibertats fonamentals. Com viu el copríncep francès el desenvolupament d'un assumpte que, en cas d'una sentència contra França, podria acabar enterbolint la imatge? Com ho viu, tenint en compte, sobretot, que no té res a veure ell personalment amb la decisió presa pel Tribunal de Corts? No va tractar-se d'una decisió personal seva. Altre element digne d'atenció són els vots particulars en l'adopció de l'informe de la comissió, que si bé conclou que no hi ha hagut violació de l'article 5 del conveni, l'acord és adoptat tan sols per 8 vots contra 8. 8 vots a favor amb el vot diriment del president. Un marge molt estret, és el menys que es pot dir, i que no tanca la porta a que la decisió del tribunal no pugui ser diferent.
És molt probable que l'assumpte de no haver coincidit en el temps amb el que s'estava vivint des de finals dels anys 70 a Andorra hagués passat totalment desapercebut, com de fet va ser per la gran majoria de la població. I no només de la població, sinó també per gran part del món polític. Estrasburg, com París, són molt lluny. Farem tan sols un breu recorregut molt esquemàtic, un repàs dels elements que animaven la societat andorrana i particularment el sector polític a l'inici, a finals dels 80 i inici dels 90. Recordem unes queixes davant del Consell d'Europa per no respecte dels drets humans que va formular o significar fins i tot el grupúscul d'acció política anomenat Europa. També hi ha hagut queixes per la prohibició dels sindicats, en aquest cas amb el suport de sectors sindicalistes forans. Molt important també el desencant creixent de la reformeta del 81 i el bloqueig de la modernització de les institucions, que es ve reclamant des de l'any 75. El canvi de majoria aportat per les eleccions de 1989, amb l'arribada al Consell General de molts joves frustrats 12 anys abans per com s'havia interpretat els resultats de les consultes populars a finals de l'any 70. La tensió política permanent en el si del Consell General, amb una correlació de forces molt diferent de 12 anys abans i que no permetria solucions com, per exemple, el mal menor de la creació d'una setena parròquia o anar vers una reforma que no reforma res. L'autodissolució del Consell l'any 1992, que de fet va ser, jo diria, el darrer intent per provar de modificar la relació de forces en el si del Consell per intentar frenar els canvis que es dibuixaven, va donar un resultat contrari. Tot això és el que estava passant a Andorra quan la demanda feta pels dos Reus arriba a Estrasburg i fa soroll a Estrasburg. Agradi o no, va ser l'afer dels txecs que, trucant a les portes del Consell d'Europa per un assumpte penal que res tenia a veure amb la política andorrana, va obrir un procés que va permetre al Consell General, recolzat per l'organització d'Estrasburg i sigui per les raons que sigui encoratjat a partir d'un determinat moment pel copríncep francès que va fer que es donés un gir particular i que va permetre avançar en el sentit que coneixem. Per concloure, diré tan sols que per més que com a mínim, mentre no es facin públics nous documents, sigui difícil saber en quin grau exacte l'afer dels txecs va influenciar les decisions que van portar text constitucional que regeix Andorra, el cert és que ho va fer. Potser no tant dins del Principat en un primer moment, però sí a partir dels textos que va fer sortir de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa. Certes coincidències, i no només en política, no solen ser fortuites. Només en recordaré dues. El 26 de novembre de 1986 és quan va ser entrada la denúncia. I aquesta va ser registrada el 23 de febrer del 1987.
al maig, per la sessió de l'Assemblea, un diputat encapçala la proposta de resolució sobre la situació política a Andorra. Què es posa? Què es vol posar a debat? Primera. Segona. L'11 de maig, l'informe Puentillón de Puig és debatut a l'Assemblea Parlamentària. I aquesta adopta dues resolucions. L'una, incitant Andorra a modernitzar les seves institucions. L'altra, invitant-la a incorporar-se a l'organització. Això és l'11 de maig. El 18 de juny, el Consell General acorda demanar als coprínceps l'obertura de negociacions per a l'elaboració d'un text constitucional. O encara una altra que trobo força significativa i il·lustrativa. El 26 de juny de 1992, dia de la sentència a Estrasburg, és també el dia que reprenen les sessions de la Comissió Tripartita a Andorra després de les eleccions del mes d'abril. Important notar la manifestació del president de la delegació del copríncep francès, que fa constar el següent. El copríncep francès reconeix la legitimitat del Consell General de les Valls per tal d'exercir, en l'essencial, el poder constituent. Un autèntic reconeixement de la sobirania popular mai reconeguda abans per un copríncep. Cop de timó significatiu i força diferent del que es deia a l'inici de les negociacions 2 anys abans. Entretemps, hi ha hagut l'afer Kitchens. També sabem que la presidència de la delegació copríncep francès va canviar poc després i que ell s'interessava personalment pels avenços. Tanmateix, és de difícil saber en quina proporció exacta l'assumpte dels xecs va influenciar la modificació substancial de la posició del copríncep francès entre 1991 i 1992. Però què va fer-ho? No n'hi ha cap dubte. Encara ressonen a les meves orelles les paraules, al meu entendre força reveladores, que el copríncep François Mitterrand va adreçar a les autoritats andorranes el dia que se'n va acomiadar. En substància els va dir, ens va dir, tingueu ben present que ara sou vosaltres, vosaltres sols, els únics responsables de les vostres accions, de les vostres decisions.